I aquí és on de moltíssimes persones... Doncs avui venim aquí a Olot a explicar la campanya Independència per canviar-ho tot, que és la proposta de l'esquerra independentista per a aquest curs polític, que intenta relligar la necessitat de fer força per la independència amb la necessitat també que creiem que com a classes populars, és a dir, com a majoria social d'aquest país, necessitem de fer que la independència ens porti a un escenari substantivament millor que l'actual estat espanyol i que, per tant, la independència obri la porta a un procés de disseny democràtic de la realitat que hem de construir després, és a dir, de la República Catalana. No en tenim prou nosaltres només, o pensem que no serà suficient per culminar amb èxit el procés d'independència si només aspirem a ser independents però tenir un país igual que l'estat espanyol, sinó que volem que la independència doni el poder a la gent perquè opini, participi i se senti protagonista, no només en la construcció de la independència, sinó en el post-independència, en el disseny del país. I pensem que ha de ser per força, perquè a més coincideix amb la cultura política dels catalans i les catalanes, però a més les necessitats socials ho imposen i la crisi ho imposa, que en surti un país dissenyat per tots, que sigui més just, més democràtic, que reparteixi millor la riquesa i que tracti millor el seu territori, per tant el tingui en més consideració, per exemple amb el tema del fracking, que sigui molt més conscient de preservar el territori que no ho és pas ara dins de l'estat espanyol. I això nosaltres ho resumim en tres punts molt, molt concrets, que pensem que és en aquest curs polític que els hem de construir, amb majories socials, amb mobilització popular, que hem de forçar el referèndum, que el referèndum no es farà sol, ni ens el donarà l'estat espanyol, i si molt difícil li posen, ni tan sols ens ho donarà l'actual lideratge del sobiranisme, és a dir, Convergència i Unió, que a més de forçar-lo i convocar-lo, aquest referèndum, sigui com sigui, desobeint si cal l'estat espanyol, l'hem de guanyar per àmplia majoria, no s'hi val una majoria ajustada, hem de convèncer a tothom, totes les sensibilitats, tots els orígens, totes les llengües, totes les classes socials, per d'alguna manera, que han d'apostar per la independència, però que a més volem que la independència desemboqui, i aquí apel·lem a un compromís de tothom i de totes les forces polítiques perquè el poble en tingui la plena confiança de que així serà, de que la independència desemboqui en un procés constituent, que un procés constituent no és res més que obrir la redacció de la Constitució del nou país, és a dir, les bases fonamentals del nou país, a un procés democràtic de decisió de com serà, no? I que aquest procés desemboqui. Nosaltres pensem que si es dona la veu a la majoria social, per força la majoria social dels catalans i les catalanes construiran un país sumament millor que l'actual estat espanyol i que serà la garantia de que tothom hagi votat a favor o en contra de la independència, si sap que el país que es construeix després ha comptat amb tothom, és més just, és més democràtic, té més cultura, respecta més el territori, és en definitiva millor que l'actual estat espanyol, s'acabarà creient la independència i l'acabarà defensant, malgrat fins i tot la gent que hagi votat no a la independència. Dins d'aquesta obertura democràtica que pensem nosaltres, és a dir, donar la veu al poble, nosaltres també tenim una opinió de com volem que sigui aquest país, que no pretenem ni imposar-la ni que s'hagi de fer per decret, però que és la que nosaltres defensem i que ho defensaríem en aquest procés democràtic. Nosaltres volem un país que, com que entenem que ara mateix hi ha dos elements que ens empobreixen molt, molt la nostra vida col·lectiva, com a classes populars, que és un estat espanyol basat en unes institucions molt poc democràtiques i a més uns mercats financers que ho decideixen tot, que espolien a la gent, que la sotmeten a hipoteques impagables, que desnonen, que han arruïnat el país, que fomenten l'especulació i per tant no l'economia productiva. Doncs aquests són dos dels grans eixos que nosaltres volem modificar en la propera república. Fer un sistema basat en la democràcia real i pensant amb molta capacitat de decisió i molta corresponsabilitat amb la societat de les decisions polítiques que es prenen, per tant fer més sobirana la població en termes democràtics i després posar-li portes, valles i ferros al capital especulatiu i al mercat financer. Això com ho fem? Doncs volem construir una banca pública que sigui molt poderosa i que actuï sota uns criteris d'ètica econòmica, facilitant l'economia productiva i l'economia real del territori i tractant els estalvis de la gent amb una coherència racional i ètica i socialment justa que permeti modificar substancialment el comportament del capital financer, però també taxant les operacions del capital especulatiu, segur que és aquell capital que fa diners de la compra-venda de diners sense treballar, no? Compra aquí un milió, o en el dia segon el 3 milions, aquells 2 milions no paguen impostos. Això actualment és així, i per tant taxar el capital financer són dues de les grans mesures, per exemple, que prendríem.
I pel que fa als drets socials bàsics, a l'educació i a la sanitat, nosaltres, per exemple, en sanitat estem construint ara mateix, ens n'hem sortit del Pacte Nacional de la Sanitat que està promovent l'actual govern, perquè estem construint amb plataformes d'usuaris i amb comitès de treballadors de la sanitat pública i concertada un pacte de la sanitat alternatiu que dissenya un model sanitari que no és l'actual, que està en risc, que és majoritàriament privat, subvencionat amb diners públics i on multinacionals estan fent molts diners i on hi ha molts casos de portes giratòries i de corrupció, sinó que volem una xarxa absolutament pública que garanteixi el dret a la salut com un dret universal i bàsic a donar a tots els ciutadans, tinguin, no tinguin papers, vinguin d'on vinguin, perquè és un dret humà i és un dret humanitari bàsic el de la sanitat. I l'educació, volem deixar que el nostre govern subvencioni l'educació privada i garantir una igualtat en l'accés a l'educació, vinguis de barris pobres o vinguis de barris rics, i per tant una igualtat, una d'oportunitats que permeti que una educació pública garanteixi. Per tant, ha de ser una educació popular, universal, però sobretot de qualitat. No ens podem permetre el luxe d'educar de qualsevol manera i que la gent no estigui preparada o no surti preparada de l'escola amb un alt índex de fracàs escolar i amb unes capacitats, unes competències apreses en l'educació molt baixes, que no estigui preparada per afrontar la immensitat de reptes que cada vegada la modernitat està plantejant de forma més severa i que està relegant, si us hi fixeu, cada vegada més que hi ha una gent que no ha aprovat l'escola o que ha tingut uns estudis, i a més, sobretot de barris populars, etc., que estan quedant fora del mercat laboral o que estan quedant relegats a fer les feines més barates, més pobres, més mal pagades, mentre una altra sèrie de gent, o perquè són més llestos, o perquè sobretot venen de l'escola o de l'educació privada i de classes més altes, doncs que són els que estan ocupant tots els càrrecs de direcció i tota l'economia emergent. Nosaltres hem de, a través de l'educació, mirar d'igualar això per fer una societat fortament cohesionada, perquè al final són els models també econòmics que triomfen al món quan la societat està cohesionada i pot projectar-se sencera ella i no només una minoria en detriment d'una majoria. Per tant, xarxa pública d'escoles i xarxa pública, únicament pública, d'una sanitat com a dret universal per a tothom. Aquesta campanya doncs, té un missatge que està molt clar, que és independència per canviar-ho tot. I això vol dir, des del nostre punt de vista, que la independència és un objectiu i és un objectiu per canviar les coses. Nosaltres volem emancipar-nos com a poble que ha arribat a la seva maduresa, que no vol continuar sent un esclau de l'estat espanyol, però volem la nostra llibertat nacional per construir un futur millor, per construir un país millor. No volem que el nostre país vagi cap a una independència convencional en la qual tot continuï exactament igual, alegato pardo, diguéssim. No, nosaltres volem la independència per canviar-ho tot. En aquest nou país que volem construir, nosaltres volem parlar de tot. Volem parlar de model energètic, volem parlar de model educatiu, de model sanitari, etc etc. I això no és res més que, tal com explicava en Quim, donar l'oportunitat al conjunt de les classes populars i de la ciutadania que conforma aquest país, doncs perquè puguin arribar en aquest moment zero en el qual el nostre nou país naixerà i puguin dir-hi la seva, i entre tots plegats puguem construir un món millor. Llavors, aquesta campanya el que pretén és incidir molt en això, en denunciar les injustícies del sistema capitalista, que ara mateix s'està abocant en el conjunt dels països catalans, i per això doncs, fem una crida a independència per canviar-ho tot, a mobilitzar-nos, a treballar plegats per construir un futur millor i denunciar els actuals abusos del sistema capitalista i de l'imperialisme espanyol.